Hola, soc José, anem a estudiar química. Si recordeu, al primer vídeo començarem a treballar els principis bàsics del tema d'estequiometria. Discutirem la necessitat de tindre una estratègia de resolució. Començarem a veure els primers passos de resolució que s'havien de convertir en factors de conversió i després veurem alguns exemples. Però això va ser només la introducció. A aquest vídeo resoldrem més problemes i anirem una miqueta més endavant. Anem a afegir als nostres problemes, per fi, les reaccions químiques. Comencem! Abans de començar més problemes, repassem les fórmules al nostre abast. Són les nostres ferramentes de càlcul que hem de comprendre i aprendre a utilitzar. La massa d'una substància es relaciona amb el seu volum mitjançant la densitat, la quantitat de molècules i els àtoms que hi contenen es relacionen amb les fórmules moleculars, i els mols d'una substància es relacionen a la seva massa per mitjà de la massa molar, siga per als elements com per als compostos. No és gens mala idea que us reserveu un full del quadern per a aquest formulari. Prompte hi afegirem més relacions per als nostres càlculs. Parlem ara del nostre primer problema. Quants àtoms de magnesi tindrem a un tros de 10 grams d'aquest metall? En analitzar les dades de què disposem, tenim que ens demanen els àtoms de magnesi i que tenim la seva massa, 10 grams. Aleshores, el nostre plantejament ha d'anar des de la massa fins als àtoms de magnesi. Si bé no es relacionen directament, sí que podem plantejar un pas intermedi per calcular-ne els mols, gràcies a la massa molar del magnesi. Després, només caldria relacionar els mols i els àtoms gràcies al número d'Avogadro. Ens ha eixit una estratègia amb 2 passos de càlcul. I, com comencem per la massa en grams de magnesi, a la primera fracció de la massa molar haurem d'escriure els grams al denominador. Després, per cancel·lar els mols de magnesi, haurem d'escriure'ls al denominador de la fracció que pertany al número d'Avogadro. Finalment, el resultat és de 2,48 per 10 elevat a la 23 àtoms de magnesi. Continuem en un problema directament relacionat amb el primer. Quina seria la massa d'un tros de platí que tinguera el mateix número d'àtoms que 10 grams de magnesi? A les dades ocorre una cosa prou interessant. Ens demanen la massa de platí i ens assenyalen una equivalència d'àtoms. Però sobretot ens proponen la mateixa massa de magnesi que hem emprat abans. Aleshores, vist que els àtoms de magnesi ja els tenim calculats del problema anterior, els podem fer servir per plantejar la nostra base de càlcul. Ara, des dels àtoms de platí, podem passar a massa de platí per mitjà dels mols, de la mateixa manera que hem fet abans. Seria de nou una resolució amb 2 passos, on hem de situar tant el número d'Avogadro com la massa molar del platí. I la solució seria de 80,26 grams de platí. Continuem amb un problema llarg amb exercicis encadenats. Un dels hidròxids que forma el ferro és l'hidròxid de ferro 3. Tenim una mostra de 2,67 grams d'aquest hidròxid. Apartat A. Quants mols d'hidròxid de ferro tenim? Amb les dades que tenim, el pas des de la massa d'un compost als mols és un pas immediat. Només cal calcular-hi la massa molar. La massa molar de l'hidròxid de ferro 3 és la massa del ferro més el triple de la de l'oxigen més el triple de la de l'hidrogen. Calculem i són 106,874 grams per mol. Apliquem això al nostre únic pas de càlcul i ens queda un resultat de 0,025 mols d'hidròxid. Apartat B. Aquest apartat ens demana els mols d'hidrogen a partir de les mateixes dades. Cal relacionar els mols de l'element amb els mols del compost, però com fer-ho? Ara hem de fer un alt al camí. Al nostre formulari ja tenim que podem relacionar les molècules i els àtoms que contenen de cada element mitjançant la fórmula molecular. Si recordem que el número d'Avogadro és vàlid tant per a molècules com per a àtoms, arribem a que podem relacionar mols de compostos i mols dels seus elements directament amb l'ús de la seva fórmula, just com abans. Aleshores, els mols respecten les fórmules. I si això és cert, ara només cal relacionar mols d'hidròxid de ferro amb els mols d'hidrogen, perquè, a més, els mols d'hidròxid ja els sabíem de l'apartat A. L'estratègia de resolució torna a ser un únic pas, i si plantegem que per cada mol de l'hidròxid tenim 3 mols d'hidrogen, arribem al resultat de 0,075 mols d'àtoms d'hidrogen. Apartat C. Quants àtoms d'oxigen tenim? De nou, tindre calculats els mols d'hidròxid de ferro 3 ens ve fenomenal, ja que els mols es relacionen més fàcilment amb els àtoms que la massa. En efecte, si parlem d'àtoms propis d'un element, primer cal conèixer els mols propis d'aquest element, per després emprar el número d'Avogadro i calcular-ne els àtoms.
Copiem la base de càlcul, preparem dos factors de conversió, un per als 3 mols d'oxigen que hi ha a cada mol d'hidròxid i l'altre per al número d'Avogadro, i el resultat és de 4,51 per 10 elevat a 22 àtoms d'oxigen. Abans de continuar, un últim comentari que m'agradaria fer. Si en comptes de començar amb els mols d'hidròxid com a base de càlcul, aquest exercici ho haguem fet emprant la massa que ens donen com a dada inicial, l'estratègia de resolució hauria exigit 3 passos de càlcul, però aquests haurien sigut exactament els mateixos que hem vist pas a pas durant aquests exercicis. Òbviament, el resultat ha de ser el mateix. Ara ha arribat el moment de fer verdadera estequiometria, càlculs a les reaccions químiques. D'una banda, sabeu que nosaltres només hem fet càlculs amb un únic compost o element. Per l'altra banda, teniu totes les ferramentes relatives a les reaccions químiques, com ara les equacions químiques i la llei de les proporcions definides, que podem emprar-les per relacionar diferents compostos que participen a la mateixa reacció. Anem a veure com es fa. Com sabeu, una equació química és la representació per escrit d'una reacció química. A ella trobem escrits els reactius i els productes, totes les substàncies que es transformen unes en les altres. Per complir la llei de la conservació de la massa, l'equació química ha d'estar ajustada. Recordeu com fer-ho? Proveu! Ja el teniu? Anem a veure. Amb els 2 àtoms d'oxigen als reactius i els 3 àtoms als productes hem de multiplicar l'òxid per 2 i el d'oxigen per 3. Ara, només ens quedaria aconseguir que els àtoms de ferro foren 4. Una vegada ajustada, l'equació química no sols compleix la llei de la conservació de la massa, sinó que és una representació de la llei de les proporcions definides. Una informació molt rellevant que ens dona és, per exemple, que 4 àtoms de ferro reaccionen amb 3 molècules de dioxigen. També és interessant que, degut al concepte de mol i amb la seva proporcionalitat amb àtoms i molècules, l'equació química es pot llegir també en mols. I aleshores la relació podria ser de 4 mols de ferro que reaccionen amb 3 mols de dioxigen. Si convertim aquestes deduccions en passos de càlcul per al nostre formulari, tenim que amb l'equació química podem relacionar àtoms i molècules de substàncies diferents si participen en la mateixa reacció i exactament el mateix per a mols de substàncies diferents. Ara, per concloure, fem un primer problema com a exemple del que acabem de comentar. Quina és la massa d'òxid de ferro 3 que s'obté en rovellar-se 50 grams de ferro? L'anàlisi de les dades ens demostra que ens trobem davant d'un càlcul que relaciona les masses de 2 substàncies diferents, però es suggereix que ambdós participen a la mateixa reacció química. Amb les masses no tenim cap relació possible sense més dades. Tanmateix, els mols de les 2 substàncies sí que estaran relacionats gràcies a l'equació química de la reacció. Han de donar-nos l'equació química per escrit o explicar-nos suficientment quina és per poder plantejar-la. En aquest cas, és exactament la que hem ajustat a l'exemple anterior. Ara, només caldria donar-se'n que les relacions entre les masses i mols venen donades per les masses molars del ferro i de l'òxid de ferro 3. La resta és escriure el càlcul en 3 passos que hem plantejat. Grams baix a la massa molar del ferro, 4 mols de ferro baix per a cada 2 mols de l'òxid de ferro d'alt i els mols baix a la massa molar de l'òxid. El resultat final és de 71,486 grams d'òxid de ferro 3. Ara heu de continuar treballant vosaltres. Us recordo que he començat en una altra sèrie de vídeos sobre les reaccions químiques i el seu ajust. Podeu consultar-la si voleu. Ara ja sí, és tot. Ens veiem la setmana vinent.